La Seu d'Urgell ha acollit aquest diumenge l'arribada de la primera etapa de la Haute Route de 85 quilòmetres entre Solsona i la capital altursellenca amb 3 ports de muntanya i 2.300 metres de desnivell positiu. L'etapa inaugural ha sigut curta, sent la prèvia del que els hi espera als corredors durant tota aquesta setmana. La prova transcorre pels colls mítics dels Pirineus, com el Tourmalet, i tindrà una contrarrellotge individual al Hautacant. La primera etapa ha acabat amb victòria del francès Cédric Paluelot, amb 2 hores 41 minuts, mentre que la primera dona ha creuat la meta amb un temps de 2 hores 52 minuts i 26 segons. L'Haute Route ha portat més de 500 persones a la Seu d'Urgell, ja que tant corredors com organitzadors han fet nit a la capital altursellenca. La prova ha seguit aquest matí amb la segona etapa direcció al Pla de Baret. L'Haute Route és una prova ciclista que aterra per primera vegada al Pirineu i que ja porta 13 edicions als Alps. La corren ciclistes amateurs i té uns 400 participants que aniran fins al País Basc en 7 etapes.